Ara fa 25 anys, el Xupet Negre es va convertir en tot un referent del grafit a casa nostra. Avui no s'ha volgut perdre la festa de murs lliures. D'entrada, tots ells disposen de 3 murs nous que els ofereixen un quilòmetre de superfície per desfermar tot el seu art. Això cal afegir-hi l'entrada en funcionament d'una nova aplicació per a telèfons intel·ligents. Fins ara, si volien pintar, tot s'havia de gestionar des del web. Ara, artistes com la Núria es troben a un clic de distància per obtenir un permís i començar a pintar de manera quasi instantània. Un avantatge per tots els artistes de poder anar amb els teus pots i directament pintar instantàniament, sense haver de buscar, com deia, d'anar a una web i entrar i t'has de registrar i tot és com instantani, ho pots fer al moment. Si bé es tracta d'una iniciativa pionera a tot el món, no és fàcil pintar a Barcelona. Se n'han de respectar els plans urbanístics i els espais per practicar l'art urbà són limitats. No, no és una ciutat fàcil, vull dir, és una ciutat amb gent molt gran, amb una visió de l'art urbà de lo que era fa molts anys. Clar, no hi ha cap polític que hagi agafat un spray i s'hagi fet a pintar. Aleshores, hi ha ciutats molt més joves, amb polítics molt més joves, que estan molt més oberts a aquestes iniciatives. Però bueno, tot és un procés. L'aplicació ja es pot descarregar per a telèfons Android i d'aquí a 40 dies estarà disponible per als usuaris d'Apple. Els organitzadors esperen que després de l'entrada en funcionament de l'app, el nombre d'artistes, ara uns 600, s'ampliï i revitalitzi l'escena de l'art urbà a la ciutat.